Segle XXI, la gent ja no paga amb targeta de crèdit. Està super de moda passar-se diners entre els amics. Així que avui sortim al carrer a preguntar a la gent quins han estat els seus últims bízums. Rebut 7 euros. Quin concepte? Sorry pel lío. Ho va fer molt malament. En Miguel t'ha enviat 7 euros, sorry pel lío. Hi ha història al darrere? Bueno, ens vam començar a enviar bízums, la vam liar una mica, però no ens vam liar. Ah, però pensava que sorry pel lío volia dir, tipus, que t'havia fet alguna putada i t'ho estava convencent amb gent de 7 euros de merda per bízum. Allà havíem sortit de festa i anàvem tajas i vaig pensar, però si no ens hem liat. Per un moment ho vas dubtar, vas pensar, ah, però ara me vaig liar amb ell. Però no, no, òbviament no ens havíem liat. A veure, Miguel, si estàs veient això, et vols liar amb ella? O al revés, et vols liar amb en Miguel? No. Si fos una noia. Jo no tinc bízum, la meva mare té, i llavors un dia vaig fer un botellón amb unes amigues i llavors li vaig dir a la meva mare si li podia passar els diners, que era per al metro, però era per l'alcohol, i tipus, pues, li vaig dir sí, no sé què, pel metro, la meva amiga, i li vaig passar el meu bízum per al bote. Dues coses. Un, quants diners vas demanar? Crec que eren 3,50 o així. La teva mare no és de Barcelona, no? 3,50 per un bitllet de metro. No, no és de Barcelona. I la segona, com és que no tens bízum en el segle XXI? És que tinc 17 anys. Doncs pues mira, l'últim va ser un de 16 euros, que va ser unes classes de dibuix, de pintura, i això, bàsicament. Marina, 16 euros. 16 euros val l'hora de classe de pintura? Són 16 euros l'hora, van ser 2 hores, doncs 32. Ah, llavors no està pagat la meitat? Sí. T'ha fet la trama, eh? Em va fer la furla. Doncs ho has de compensar, no? Fas classes de dibuix? Si em voleu contactar per Instagram, XP Artist Collection, contacteu i listo. Triste, muy triste. ¿Por qué? Pues porque soy pobre uno, llevo aquí nada dos. ¿De dónde venís? De Andalucía. De Andalucía, gastará la capital de Cataluña. Aquí a dejar el dinero. A ver, ¿cuáles han sido los últimos movimientos? Pues 31 euros ayer. ¿Por qué? A concierto de Dani Martín. Ah, sí, verdad, porque nos vamos de concierto. En la última fila, lo más barato que había. 30 euros por Dani Martín. El canto del loco. A ver, yo entiendo que tus followers son pequeños, pero el canto del loco, tío. Sí. Bien. ¿Quién ha estado los vuestros últimos bizums? La meva mare, para nada comprar. Cachimba, 50 pavos. Droga porro, 50 pavos. A ver, 50 pavos en cachimba. Pensar algo de festas. Cachimba tonta siempre cao, ¿no? Cachimba, también el bar, el alcohol, todo. ¿Cuántas vegades surts de festa a la setmana? Cada dissabte. Qui ho subvenciona, això? Jo. Treballes? Sí. Llavors pots fer el que vulguis amb els teus diners. Sí, senyor. 50 euros en catximbes cada dissabte. Més. 50 pavos era la seva part, només. El meu últim bízum va ser per part de la meva millor amiga, que em va dir parate perquè no paràvem de fer guerra de bízums. Sí, vida de rico, anem a enviar-nos bízums. La quantitat? 10 euros. Està bé, està bé. 5 bízums més ja és una catximba. Quins han estat els vostres últims bízums? Doncs mira, drinking, beguda, un globo, ginebra... És que bàsicament alcohol, o sigui... Podem comptabilitzar la quantitat en els últims 15 dies? Mira, 6 euros, 3 euros, 3 euros... Això és un globo, 15... Això, ginebra, 2,70... Només gastes en alcohol, no? Sí, bàsicament sí. Penis, cola, crep... Pizza, comida... Sangria... Para merluza... Pagues merluza si te les van pagant a comissió o què? 1,10 € para limpiar-nos el culo. Què et faltava, paper de vàter o què? Espíritu estudiant. Mamona, por puta... Por tus servicios, que és aquest, un tal long. No, és el meu sugar. De dir, em paga per coses. Traieu el mòbil, traieu el mòbil. A veure, no solem sortir gaire, però aquest fin ha sigut una mica locura, eh? Menys 6, menys 2, menys 30, menys 10, menys 13... Però motius, motius. Festa, xupitos... Menys 15, 3 xupitos al Blink. Us han semblat 5 euros per xupito? Ja els hem pagat. Menys 20 de xupito. Menys 40 d'un taxi. On vau anar amb 40 pavos? A Sant Cugat. Marto, paga'm 10 euros. Marto, 10 pavos, tio. Mira, menys 8, menys 8, menys 8, menys 8... A veure, quants diners heu gastat aquest cap de setmana? 300, més o menys. 307. 307 euros en un cap de setmana. Paga, papi? No. No, no. No paga, papi. No, però tot el que entra surt en forma d'alcohol. Sí, la veritat. Sí, això sí.